Avui faré bases ràpides i senzilles. Si no saps per on començar, et fa mandra fer-les o sempre et queden així, queda't que canviaràs d'opinió. Hola amics del hobby! Les bases semblen una tonteria, però és una de les parts més importants de la miniatura. De fet, si ho penses, quan estàs jugant, mires el camp des damunt i el primer que veus són les bases. Avui faré 5 bases temàtiques per donar-te idees i un punt de partida on després puguis personalitzar-les com vulguis. I al final t'explicaré el que per mi és el pas més important en una base. Agafem materials i som-hi! Per donar vida a una peana, el material estrella és la textura. Jo faig servir aquestes de Vallejo, et deixaré els enllaços a la descripció, però si no vols gastar, ho pots fer tu mateix amb cola blanca, sorra i una mica d'aigua. Pots afegir-hi pintura a la barreja o pintar-les després. També pots posar la cola directament a la peana i sucar-la amb la sorra. No quedarà igual de relleu que amb la terra texturitzada, però avui la farem perquè vegis la diferència. També necessitarem un pinzell vell, és per destrossar així que no faci servir els bons, una espàtula o alguna cosa semblant, i el que hi vulguis afegir, pedres, matolls, flors, pigments... Jo avui només faré servir gespa ferroviària, matolls i neu. Per cert, si saps com fer neu casolana, deixa'm un comentari que jo no en tinc ni idea. Per un altre tipus d'efectes faré servir el More Than Earth de Citadel, que crea un efecte de crackle molt interessant. Comencem amb la base de terra. Escampo la textura i la deixo assecar bé, pot trigar fins a 3 hores. Un rentat amb àgrecs i quan sigui sec hi faig un parell de llums amb tons clars. I enganxaré una mica de gespa ferroviària. Una base simple i efectiva. Seguim amb un entorn de tundra. Mateix procediment, però amb textura més fosca i sense rentat amb àgrecs, perquè la neu ja donarà contrast. Si no fos tundra, podries quedar-te aquí i fer asfalt o lava freda amb un pinzell sec més clar. Aquí poso un matoll i la neu. Ara utilitzo la base que hem sucat directament en sorra. Quan s'asseca hi faig una passada de cola amb aigua per fixar-la. Després la pinto del color que vulguis. Si fos verda i pintéssim la vora igual, seria 100% Oldhammer. Jo avui la pintaré de color vermell. Un rentat amb àgrecs, llums i ja tens una base de terra vermella. O fins i tot sembla una mica orgànica. Ara canviem de mètode. Pinto tota la base en vermell i després barregem taronja i groc. No cal fer cap degradat perfecte, només volem la sensació de calor. Important, quan estigui completament sec, apliquem una capa generosa de More Than Earth. Quan s'asseca, fa el crackle i surt l'efecte de lava. I una variant de l'anterior, si canviem els colors del fons, aquesta vegada amb tons verds, i aconseguim un efecte pútrid amb molt poc esforç. I ara el que per mi és obligatori a totes les bases, repassar les vores. Un toc de negre i queda tot molt més net. És com posar un marc a una foto. Ho pots fer amb un pinzell, jo avui provaré aquest retolador acrílic d'Ak. Bases senzilles i ràpides. A partir d'aquí pots fer les variants que vulguis i afegir els elements que et vingui de gust. I si vols veure com aplicar això, però en una safata de moviment més gran, pots veure el vídeo aquest d'aquí.